Pues son imprescindibles. Nosotros no tenemos problemas de tesorería en este momento. El drama es que esos 1.300 millones no perjudiquen, si es que algú fa una lectura partidista, un govern de signe diferent al del ministre. No, lo que perjudica son a las nuestras empresas, a nuestros proveedores. Hi ha empresas que no arriben els diners y que haurien de tancar. Todo eso es una cosa calamitosa, ¿no? No es una manera de gobernar. Son diners que ven a sufragar la desviación del déficit del año 2014. Es decir, que ni tan solo es imputable a este gobierno. Es la división del déficit del 2014. Y que tenía que arribar porque estaba prevista el mes de juliol y ahora estem en el mes de novembre y encara amb excuses de mal pagador, que si esta semana, que si la alta, que no sé qué. Hi ha empresas que no, una semana li va la vida, moltes vegades, ¿no? Estan jugant de coses molt serioses, ¿no? Que ara hi haja la seguretat, entre cometes, perquè, claro, el senyor Rajoy també va dir una cosa esparegut la setmana passada, ¿no? Pues millor, millor. Dins de lo roïn, millor que hi hagi seguretats, però insistís, el sistema és un sistema pervers. No podem dependre de la voluntat d'un govern, d'un ministre, en un tema que afecta la vida de les nostres empreses. Les seguretats, jo vaig parlar ahir per la nit mateix amb el president, a l'eixida d'això, i les seguretats que va donar el president del ministre, però al final qui decidís no som la Generalitat, és el ministre. Jo ho he dit moltes vegades, si n'hi ha que protestar jo el primer, me fico davant de qualsevol manifestació de proveedors al respecte, doncs vull pensar que és veritat, vull pensar que efectivament, però si arriba ja en desembre ja ve tard, ja ve, bé, intentarem fer el que puguem, però ja ve tard, perquè és que n'hi ha problemes d'empreses en situació molt difícil, i jo crec que, com he dit a vegades, una setmana és molt de temps per a una empresa, no?